Què tal, com estem? Quarts de final de la Copa Constitució Protec Vall, el que s'ha jugat aquest passat cap de setmana, amb un equip de la Lliga Unida que es planta a les semifinals. Comencem, com sempre, fent un cop d'ull als marcadors d'aquest cap de setmana. L'únic equip de la Lliga Unida que avança és el Futbol Club Pas de la Casa, que va superar per 0-3 la Sega Rangers. S'enfrontarà, després ho veiem, el Futbol Club Santa Coloma, que també es va desfer pel mateix marcador idèntic 0-3 davant l'Atlètic Amèrica. Igual, 0-3 també, del Interclub Escaldes davant la Unió Esportiva Sant Julià. L'Inter, que serà rival del Futbol Club Ordino, que s'estrenava a la competició, que va classificar-se per les semis, 2-0 dels ordinencs davant el Penya Encarnada d'Andorra. Doncs comencem amb el duel que enfrontava els dos equips de la Lliga Unida, el Rangers i el Futbol Club Pas de la Casa. El Rangers, que s'estrenava a la competició després de passar la primera eliminatòria per sorteig, i el Futbol Club Pas de la Casa, que hi arribava als despatxos després de deixar fora l'Atlètic Escaldes per alineació indeguda. Doncs els encampadans, el Pas de la Casa, avancen ja cap a les semifinals. Ben aviat es va avançar l'equip del Pas, servei de cantonada, minut 5, i Xema, a l'interior de l'àrea petita, remata amb el cap. El 0-1 colpejava primer el líder de la Lliga Unida, guanyant ja mig bitllet per les semifinals. En volia més el Pas. Minut 10, 5 minuts després, era Carlos Gómez qui ho provava, però es trobava amb la figura d'Ignacio Nogales, el porter del Rangers, més del Pas de la Casa. Ho veuen, minut 24, l'equip que no aturava el seu assetjament. Va tenir una al Rangers a la primera meitat, aquesta assistència molt bona en profunditat, i és Pullen qui intentava enviar la pilota a l'escaire d'Andrés Benítez, però sense fortuna. Encara una més a la primera meitat, cavalcada de Vasco de Jesús Teixeira, veu a Pullen pel retrovisor, li envia la pilota, però el davanter, que es trobava ara amb la figura d'Andrés Benítez, el porter del Pas de la Casa. Segona meitat, més del Pas, era Deco qui es movia a l'interior de l'àrea, deixava el gol pràcticament fet a Carlos Gómez, molt a prop del punt de penal, no fallava, i enviava la pilota al fons de la xarxa. Era el 0-2, guanyava terreny, guanyava més avantatge encara en el marcador el Futbol Club Pas de la Casa, amb aquest segon gol, el primer de Carlos Gómez. Minut 64, arribaria el tercer, jugada que ve d'un servei d'Andrés Benítez, un servei llarg, es fa espai Deco, i el mateix Deco, el dorsal 10, Diego Mariño, que amb un xut creuat acabava de tancar el marcador. 0-3, minut 64, ja encarrilava definitivament la classificació al Futbol Club Pas de la Casa. Encara una més, però, compta el centrexut, s'enverina Nogales, enviava corna, es classificava el Pas. Sí, és el nostre objectiu des del principi de setmana. Veníem amb la idea de sumar i arribar a semifinals, que és el nostre objectiu. I ara ens hem de preparar fort, perquè ens ve el Futbol Club Santa Coloma d'aquí a l'abril, i ens hem de preparar, i ara ens toca la Lliga i seguirem treballant. De moment estem molt bé, hem de seguir treballant dia a dia. L'equip està molt unit, estem forts, i l'objectiu principal és la Lliga, però hem de somiar també una mica amb la Copa. Anar darrere el marcador tan aviat al partit sí que ens ha condicionat una mica com hem plantejat el partit, però jo no crec que el Pas s'esperava a que els hi poséssim el partit tan difícil, i hem sabut sofrir, però no m'ha acertat les que hem tingut, perquè tot i quan sigui un 3-0 sí que és una mica traïdor el resultat, que les hem tingut, però no m'ha acabat d'acertar. És veritat que com el Pas porta un altre ritme, direm un altre ritme físic, sobretot que s'ha notat més cap al final del partit, fallos tècnics, els gols venen de faltes de concentració, però sí que amb això focalitzar-nos amb la Lliga i sumar els punts necessaris per entrar en un possible playoff. Un Pas de la Casa, com dèiem, que s'enfrontarà al Futbol Club Santa Coloma. L'equip de Dimitri Cherisev s'enfrontava a l'Atlètic Amèrica, que s'havia classificat també als despatxos després d'una alineació indeguda de la Unió Esportiva Engordany. Els colomencs guanyen 0-3 i es planten també a semifinals. Fins al minut 22 no va arribar, però, la primera ocasió. Va ser en aquesta acció per banda esquerra. És Mourelo, intenta superar
la figura de Sebas Obregón, el porter de l'Atlètic Amèrica, el porter que li endevinava les intencions al davanter gallec del Futbol Club Santa Coloma. Minut 41, apareixia Virgili fent de les seves. L'agarenc, jugada marca de la casa, el xut que anava a l'escaire. Bona intervenció de Sebas Obregón per evitar el que hagués estat el primer gol del partit. Però, minuts després, això passava al 42, de seguida al 45, més de Virgili, rep penal d'Osuna, l'agarenca se'n va a terra, Antoine Chiaramonti, l'àrbitre, que assenyala la pena màxima, i era el propi Virgili qui assumia la responsabilitat des dels 11 metres, davant seu Sebas Obregón, en aquest cas no fallava l'agarenc, xut centrat, xut potent, es vencia a un dels seus costats. El porter de l'Atlètic Amèrica arribava al descans al Futbol Club Santa Coloma amb aquest avantatge mínim 0-1. A la segona meitat, els colomencs, que en volien més, jugada per banda esquerra, més encara de Virgili, i la rematada primer és d'Eloi Gila, però en el rebuig està atent Mario Mourelo per fer, ara sí, el seu gol 0-2. Guanyava també espai, guanyava avantatge, respirava una mica més tranquil, l'equip de Dimitri Cherisev. No obstant això, l'Atlètic Amèrica, que tindria, evidentment, també les seves opcions. Aquesta jugada embolicada que acabava amb un xut d'Alejandro Paredes. Xut que no trobava la porteria del Futbol Club Santa Coloma. Defensada ahir, per cert, per Bejarano. Coto, un altre jugador de Figueres, igual que Bejarano, provava falta directa, pilota que s'estavella al travesser, no trobava el tercer gol al Futbol Club Santa Coloma fins pràcticament en l'última ocasió del partit. En aquesta jugada, compta, la combinació és boníssima entre Eloi Gila i Novoa, intervenia, en aquest cas, Sebas de nou, davant el xut del jugador de Sabadell, i ara sí, ja a les acaballes, obertura banda dreta, atenció al gol de Kilian Gran, retall, bicicleta i amb l'exterior. Enviava la pilota al fons de la xarxa, un golaç d'un altre dels jugadors, per cert, de Figueres, del Futbol Club Santa Coloma, 0-3, temps afegit, ja no hi havia temps per més. L'última jugada, una ocasió més del Futbol Club Santa Coloma, era Novoa, però altra vegada apareixia Sebas Obregón. Sabíamos que iban a ser duros y iban a ser mejor que nosotros porque están mucho más entrenados, se nota jugando, la verdad, tocándolos, ya te das cuenta que tienen otra contextura física, pero bueno, lamentablemente sobre el final del primer tiempo, un penal, ya no entramos, no bajo, pero heridos, entonces bueno, tratamos de levantarlo en el segundo tiempo, creo que hicimos un buen partido, pero bueno, se llevaron la victoria bien ellos. Así, sabíamos que, como le dije yo a los chicos antes de empezar, que todos los partidos de octavo de final, ninguno terminó en 0, entonces sabíamos que un gol en contra podíamos tener, pero no así, un penal sobre el final del primer tiempo és com que és més duro. Estem per la victòria, primer de tot, un partit molt complicat, al final sabem que a la Copa ja ho teníem clar que no hi ha segones ni primeres, no hi ha millors equips ni pitjors, i bueno, era un partit molt disputat, ha costat molt per l'estat del camp, que estava una mica congelat, i sobretot el vent, el fort vent, però bueno, hem pogut treure la victòria. Bueno, amb aquest equip aspirem a tot, al final tenim molt bon equip, un grup increïble, i bueno, s'està notant els partits, al final dins del camp tots som molt bons jugadors i bones persones, ens ajudem molt, i bueno, estem per guanyar tot. Doncs això passava en una meitat del quadre. En l'altra, Unió Esportiva Sant Julià i Interclub Escaldes arrencaven la jornada de quarts de final el diumenge de competició al centre d'entrenament de la FAF amb un duel entre dos equips de la Lliga Multisegur Assegurances, dos antics campions de Lliga i també de Copa. Al final, victòria escaldenca, 0-3. Al minut 3 avisava ja l'Interclub Escaldes, primera acció, el xut, la centrada és boníssima, el xut de Sasha Andreu, intervenció d'Alberto Buenestado, que debutava ahir amb la samarreta de la Unió Esportiva Sant Julià, i la veritat és que amb nota, tot i el 0-3, el porter madrileny que, sobretot en els compassos inicials, ho estem veient, va tenir molta feina. Una i altra vegada havia d'intervenir Alberto Buenestado per evitar el primer gol del partit i continuava buscant-lo. Al minut 5 arribava ja la tercera ocasió per l'equip d'Utger Canals, però una i altra vegada, com dèiem, l'Inter es trobava amb la posició d'Alberto Buenestado. Fixa't, en aquesta ocasió, la rematada de Sasha Andreu, pilota que toca també al travesser, però amb tot acaba sense creuar la línia de gol.
Quart d'hora de joc. Fins aquí va arribar el 0-0 al golaç de Roger Mercè, que s'està acostumant, li està trobant. Doncs està calibrant bé el xut des d'aquesta distància, enviava la pilota a l'escaire, ni Alberto Buenestado ni pocs porters podien arribar a aquesta pilota. Acció en solitari, al minut 28, de Raúl Fejer, el central d'origen romanès, que no només conduïa la pilota, sinó que després deixava de pit i de cara perquè arribés Domi Berlanga i connectés un xut creuat que feia ja posar terra pel mig per l'Inter Club Escaldes, minut 29, 0-2. A la segona meitat compta aquesta errada de Donai, passada cap enrere, atent estava Domi Berlanga a punt de buscar el seu doblet, el xut però que li sortia per sobre el travesser de la porteria d'Alberto Buenestado. Al minut 69 arribava un dels moments esperats per l'Inter, el redebut de la gran capità de Sergio Moreno, 130 partits. Amb l'Inter ha passat mitja temporada fora, ha tornat a la disciplina i de quina manera? Amb el gol al minut 93, al 0-3 que tancava el marcador de falta directa, doncs redebut perfecte, 130 minuts, gol i classificació per l'Inter. Sí, la veritat que molt content, no? Era els primers minuts que jugava després de la tornada i la veritat que molt content, no? Ara agafant una miqueta de ritme, que és el que toca, i bueno, molt feliç pel gol i però sobretot per la classificació a les semifinals. Sí, sabíem que no seria un partit gens fàcil, no? Perquè s'han reforçat ara el Sant Julià i la veritat que ens ho ha ficat difícil. El que passa que nosaltres bueno, pues, hem sigut seriosos, hem fet un partit molt correcte i bueno, pues, molt content per la victòria. Sí, bueno, al final el Inter es un equipo muy bueno, tiene muy buenos jugadores y bueno, intentamos competir lo mejor posible, pero se nos puso en contra muy rápido. Y estamos centrados en eso, estamos trabajando muy bien y ese es el objetivo, trabajar y salvar la categoría. I un Inter que se les veurà ara amb el Futbol Club Ordino a la segona semifinal, un Ordino que també arriba, evidentment, des de la Lliga Multisegú Assegurances després de deixar fora de combat ahir un altre equip de primera, el Penya Encarnada d'Andorra. Els ordinencs s'estrenaven a la competició després de passar els vuitens de final per sorteig i van anar a buscar el partit de seguida. Primera acció, però, que no arribava fins pràcticament al descans, aquest xut de Coromines. A la segona meitat sí que tant Ordino com Penya van trobar millor el seu joc, van arribar més ocasions. En aquesta acció retall, amb molta sang freda de Coromines, 2 minuts de la segona meitat i el capità de l'Ordino que avançava el seu equip. Aquesta retallada perfecta i la definició també molt bona per donar avantatge al Futbol Club Ordino. Poc després voldria l'empat al Penya. Compte en aquesta acció el xut que sortia per sobre al travesser de la porteria ordinenca. La buscava ara Caicedo, minut 74. Bon retall, bon xut, però s'estavella la pilota al cos de Germán Mendoza. Faltaven 16 minuts mal comptats per arribar al final del partit. Buscava l'empat, pràcticament a la desesperada, aquest nou Penya Encarnada d'Andorra. Acció ara per banda esquerra, les entrades de Rodrigo Piloto, embolica a l'interior de l'àrea i al final la pilota que no trobava tampoc el camí del gol. Ho provava i ho provava el Penya Encarnada d'Andorra, però qui acabava trobant el gol era el Futbol Club Ordino, amb una bona acció també marca de la casa de Coromines, retall a l'interior de l'àrea i definició exquisita amb cama esquerra, enviant la pilota a la base del pal per fer el 2-0 i acaba de tancar la classificació. L'Ordino ja és a semis. Un partido de Copa que es una final, era una final cada ronda. Nosotros somos un equipo prácticamente nuevo, se había trabajado muy bien, creo que el equipo ha estado bien, pero detalles, meten el primero, luego hemos tenido ocasiones, no las hemos metido y yo creo que el equipo ha estado bien, pero en un partido que te la juegas a una puede pasar de todo. Estamos abajo en la clasificación, pero con el nuevo cuerpo técnico, nuevos jugadores, vamos a intentar quedar lo más arriba posible y competir partido a partido y salvar la categoría y ya mirar a un futuro. Sabemos que tenemos 3 finales para competir, que es una oportunidad muy buena que tenemos para llegar al objetivo y hoy hemos demostrado que somos un equipo y hemos luchado y al final quedan 2 partidos más que si ganamos ya estamos ahí. Bueno, sí, al final se ha notado porque venimos de un mes duro, sin competir y aparte veníamos en buena dinámica, nos han cortado un poco ahí un mes, pero al final el trabajo de la semana, cómo lo trabajamos con el equipo, todo, al final en el campo se nota y está dando los resultados.
Aquests han estat, doncs, els resums i les declaracions dels protagonistes de totes i cadascuna de les eliminatòries d'ahir. Anem a veure els golejadors. Qui porta més gols en aquesta Copa Constitució Protec Vall? Doncs hi ha un bon grapat de jugadors empatats amb dues dianes. En repassem alguns. David Coromines, amb el doblet d'ahir de l'Ordino, evidentment, ho hem dit abans, s'estrenava l'equip, doncs amb els 2 gols d'ahir fa que en porti 2. L'Atlètic Club Escaldes és fora, però té Víctor Casadesus com a també màxim golejador, o un d'ells, d'aquesta Copa Constitució Protec Vall. Pel Carroi, Arnau Bravo, que es quedarà amb aquestes dues dianes. Virgili, amb el seu gol d'ahir, en suma també 2 altres jugadors, doncs Brian Caicedo del Penya Encarnada, per exemple també Rodrigo Piloto, Paez de la Santa Coloma i Domi Berlanga de l'Inter. Semifinals, dies, atenció, 5 i 6 d'abril, partits entre setmana. D'una banda tindrem el Futbol Club Pas de la Casa, Futbol Club Santa Coloma, i de l'altra banda Interclub Escaldes, Futbol Club Ordino. D'aquestes dues eliminatòries en sortirà la final de la Copa Constitució Protec Vall. Això serà, com diem, el mes d'abril, només començar la primera setmana del mes d'abril, però el futbol, evidentment, no s'atura. Aquest proper diumenge torna a la Lliga, jornada 15 de la Multisegur Assegurances, i nosaltres aquell dilluns estarem aquí per explicar què haurà passat ja a la primera jornada de la tercera volta de la Lliga Multisegur Assegurances. Fins aleshores, que vagi bé. Adéu-siau.